Sigueu totes i tots benvinguts a Per què Futbol. La nostra quarta convidada és periodista i fan acèrrima de Bojan Krkić. Amb el número 4, Mireia Ruiz. Hola Mireia, benvinguda als estudis d'UPF Ràdio, aquí al costat de la redacció del Diari de Barcelona. Ben tornada a casa teva, en part. Ben tornada, gràcies. Doncs la Mireia la coneixereu per ser una de les veus d'una transmissió petita, no? Que no s'escolta enlloc, una cosa coneguda com a TDT, no? La transmissió d'en Torquemada a Catalunya Ràdio, i feta ja la presentació. Benvinguda, Mireia, com estàs? Gràcies, superbé i supercontenta de tornar a la universitat. Que és una cosa que és mig veritat i mig mentida. És completament mentida. Vale, no, deixem-ho clar, perquè fa il·lusió sí per l'ambient, però tornar a la universitat ara ho deia. Mai fa massa il·lusió. Doncs feia temps, jo ho penso, i feia temps que ens havíem parlat d'un de l'altre i no ens havíem conegut fins ara, i la veritat que em fa molta il·lusió que el primer cop que ens coneguem sigui aquí davant dels micros i les càmeres de Per què Futbol. Així que, ras i curt, ja prou preàmbuls, anem a fer la secada de centre. Mireia, si li haguessis d'explicar a algú què significa el futbol per tu, com l'explicaries? Per mi, el futbol és una mica l'oasi de cada dia, per no dir de la setmana en general, perquè sí que és veritat que hi ha gent que per tenir un moment per ell o per ella se'n van a la platja a caminar, llegeixen, fan cursos de meditació, m'invento. Per mi és arribar a casa i dir, ara mateix m'estiraré al sofà, em posaré el futbol, i ja està. I és un moment molt meu, però que en realitat també comparteixo molt amb el meu pare, perquè sempre hem mirat el futbol junts. I de fet, quan em van donar la feina em va dir, Mireia, estic completament feliç, però, hòstia, he de veure el futbol sol. Vull dir que per mi el futbol és això, és moment de tranquil·litat, moment d'oasi, i deixes de pensar com tota la resta de preocupacions que tens, i la part xula és que sempre he compartit amb gent. No, totalment, i et compro, no, això, aquest de l'oasi, no? Aquesta manera de desconnectar una mica i aquells 90, que sempre són més de 90 minuts, però que estàs allà totalment concentrat, i has parlat d'això dels pares, aquesta part també com, que clar, ara, evidentment, a la que et vas fent gran, doncs, les feines, aquestes coses, i que sap greu, com m'ha passat fa poc també un partit d'aquests, que era com el dia del Bayern, que era com, ostres, jo amb mon pare també els dies importants, sí que potser altres partits no, però els dies importants sempre els veiem junts, i va ser com, sap greu, avui no el veurem junts, i és una llàstima, però que té aquest factor tan emocional és que anava a dir paternal, però fraternal, fem un sí, no, potser? Sí, estic d'acord. A més, a casa sempre hem estat el meu pare i jo, però quan era més petita, també recordo que venia gent a casa i amics meus que també eren amics, que els seus pares eren amics dels meus pares, i és com que sempre, no sé, sempre ha estat com molt familiar, això. Sí, no, i jo tinc la sensació que potser les dinàmiques actuals del futbol han fet que potser sigui menys familiar, en el sentit de que abans també, no, el fet de només ho fan a un canal, o només hi ha només un apagat al pay-per-view, o alguna cosa així, o anem tots al bar, saps? Que ara tinguem tots accés al futbol també, en part és un luxe, perquè pots veure futbol estirat des del sofà, al lavabo, pots fer... L'altre dia, tornant des de Pamplona, veient el derbi. Per exemple, saps? Vull dir que és una bendició, però alhora també jo crec que ens ha anat com allunyant d'aquests cercles que antigament s'havien creat i que tots tenim amb la memòria d'això, venien els tiets, amb els avis i tot això. Però ja anem també a un dels temes, ara has comentat que l'altre dia, tornant de Pamplona... A veure, Mireia, aquesta temporada has començat a treballar a la TDT. Sí, Clar, vull dir, parlàvem de la universitat la vas deixar l'any passat, no? Completament, sí, al juny. I què és això de realitzar els teus somnis tan aviat? Perquè, home, des de fora es veu bastant loco. És una bogeria. És una bogeria que crec que a dia d'avui encara no he aterrat del tot. A més, agafant el relleu de la Marta, que per mi la Marta era com... és aquí a adorar, bàsicament. Clar, no? Hi ha aquell tuit mític teu, no? Jo de gran vull ser com la Marta Carreras, i aquelles coses que passen també en el futbol i a la vida, que va ser predecessora en aquest sentit. Va ser molt... O sigui, a casa meva sempre s'ha viscut el futbol amb la TDP, amb el Puyal de fons. I sí que records futbolístics en tinc d'abans, però la veu amb qui sempre m'havia emmirallat era la Marta. Clar, feia 11 o 12 anys que la Marta era a la TDT, i m'han estat dient, no, però abans de la Marta hi havia tal, no? Abans de la Marta hi havia tal persona. I jo pensava, ostres, sóc incapaç de recordar-ho, només recordo la Marta, tot i que el futbol recordo de molt més enrere, la figura de la Marta sempre és com que havia estat allà a l'horitzó. I, ostres, superxulo.
però espectacular. Però i en relació a això també ha de ser una mica, és a dir, l'emoció no, la pressió de sentir soc la següent veu, o sigui, no sé com ho estàs gestionant, però no ha de ser fàcil tampoc. Clar, al principi va ser una cosa de... Ostres, no ho puc creure. O sigui, a mi? Jo? La Marta? Després, sí que molt sovint he tingut moments en què una transmissió no m'havia sortit del tot bé, o coses que tenia preparades i que probablement no havia estat capaç de mostrar o de fer bé, o el típic dia que algú està més dispers, o jo pensava, hosti, és que això a la Marta segur que no li passava. Segur que no li passava. I el que sí que molta gent m'ha explicat, coses dels inicis de la Marta, perquè jo em tranquil·litzés, però clar, és que per mi la Marta... Ostres, saps? Aquell referent. Sí, no, clar, sempre. I en relació a això també és que jo crec que ara ens començarà a passar, m'agradaria pensar que tots, perquè la sort l'has tingut tu, que aquesta nova fornada del periodisme començarà a entrar en aquests llocs que durant molts anys han estat ocupant molta gent i que això que se'ns farà, i tal com funciona tot, no? Que la immediatesa és el que ens domina, se'ns farà com difícil els dies dolents serà com, buah, és que ells ho feien superbé, bueno, sí. també per algun lloc s'ha de començar, és a dir, no seràs Messi el primer dia. No, clar, me n'han explicat historietes de la Marta, però penso, és que m'és igual, és la Marta. I això que deia sobre la fornada o sigui, nova fornada de periodistes, jo no ho vaig escoltar perquè just estava en directe fent la transmit, però em sona que algú l'altre dia comentés l'última volta de la Fórmula 1 en antena. Em sona del que em parles. No, però mira, és que just em va bé per incidir més en això, és a dir, sí, vaig tenir la sort de narrar els últims minuts de la Fórmula 1 a moguts, però això, aquesta nova fornada del periodisme, tu que ja hi ets, és a dir, et sents com amb una certa pressió de dir, de cara a la resta de gent, al final ets una persona molt jove que ja està col·locada en un d'aquells llocs que sempre hagués somiat i, ostres, no sé si... és que a partir d'aquí molt poc hi haurà gent que veurà com un referent, perquè com ho vas ser tu, com la Marta ho va ser-ho per tu. Llavors, ho notes, tens por, o com ho vius tot això? Clar, jo sóc aquí aquesta temporada, la temporada que ve ja veurem. Ja, potser, sí. Vés a saber, clar, començant per aquí. Toquem fusta. Sí, completament. Però, ostres, és una pressió molt gran, perquè ja no només què pots transmetre tu quan estàs en una posició d'influència, per dir-ho manera, tot i que no m'agrada pensar que ho soc. Sí, però és el que és. Però, clar, jo penso, ostres, la Marta m'ha ensenyat, o sigui, he mamat tan Puyal i sempre m'he mirat tant en la Marta que de vegades mon pare em deia al principi ostres, avui com has fet la portada, com has caltat les alineacions, és que em recordes a la Marta. Dic, és que clar, és que qui vols que copiï? Clar. Si no és a la Marta, si la porto escoltant tota la vida. Llavors, ostres, pensar que algú es pot emmirallar en tu és, primer de tot, boníssim, perquè això vol dir que la figura de la dona cada vegada guanyarà més protagonisme en això. La segona, una pressió gegant. Perquè, clar, no sé, clar, ja no ho controles, arriba un punt que tot va més enllà i que ja no saps el que dius, ja no saps a qui arriba, i més amb les xarxes socials que hi ha ara, i que tu envies un missatge i no ets capaç de parar-lo, saps? L'impacte que pot tenir tot això a dia d'avui. No, la veritat que ànims també, perquè això, o sigui, no, però des de fora és com que fa molta il·lusió que de veritat els llocs o les cadenes mítiques o els grans noms de grans programes i tot això, que es comencen a creure gent jove, perquè tinc la sensació que ens està costant molt accedir a llocs de qualitat. He tingut molta sort amb la gent que s'ha fixat en mi, perquè sí que és veritat que treballo amb gent que em pot doblar l'edat, però en cap dels casos és un ambient paternalista, per d'alguna manera, sinó que la meva veu compta igual que compten tota la resta. A part, he entrat jo, però a la producció operativa també ha entrat l'Èlia, que és una noia que té 25 anys, i és com que estic superagraïda, no només perquè m'hagin ofert aquest lloc de feina, sinó perquè la gent de qui estic envoltada m'ho posen tot superfàcil, i és això, la meva veu no està per sota de la ningú, com a mínim no tinc aquesta sensació, que és una de les pors que pots tenir. Clar, exacte, a l'hora d'entrar en un lloc d'aquests, al final és com, vale, estic aquí, però jo potser ni corto ni pinxo ara. Saps? Vull dir que estic aquí una mica per fer la quota de ser el jove i cap cas no, i la veritat doncs que fa molta il·lusió que estiguin passant coses bones als joves en aquest sentit, perquè està costant i me n'alegro molt. I ja abans d'entrar al tema, vull preguntar com és viure al Barça on the go, no sé, o sigui, és tan xulo com sembla? Clar,
I de petita sempre deia, t'imagines que algun dia... Jo també ho deia. És molt xulo. El que passa és que m'ha tocat viure una temporada que deixa molt a desitjar. Ja. Llavors, a casa, tinc la sensació que cada vegada, i de fet la gent amb qui treballo també m'han confirmat que a mesura que passen els anys, el Barça és molt més hermètic. I la pandèmia ens ha anat molt bé, per ser encara més hermètics del que ja eren. Llavors, a casa... Clar, la zona mixta ja no existeix, per exemple, que és el que jo havia de fer. És a la feina de la Marta postpartit. Llavors, el que fem amb la Laia, en Tudel, postpartit, és baixar al camp i mirar a veure si enganxes alguna cosa, però és que el Camp Nou és tancadíssim. O sigui, tothom se'n va de la llotja al pàrquing, els jugadors del vestidor al pàrquing. És impossible. En canvi, quan vas a fora... L'altre dia, sortint de Pamplona, vam enganxar a la porta. Clar. Això no passa enlloc. Clar. El dia, recordo Vallecas, que va ser una mica el detonant de Koeman. Sí, bueno, una mica no. Va ser el detonant. Completament el detonant de Koeman. Jo crec que ja... Sí, ja venia. Ja venia. Però sí, a Vallecas van passar coses. Que recordo que jo vaig veure a la porta fet un fàstic i destrossat, i així ho vaig explicar. I vaig dir que era una imatge catastròfica, i el Ricard em va dir, home, vols dir que era catastròfica? Jo catastròfica no sé si ho hagués dit. I vaig pensar, clar, potser tens raó, però una cosa molt xula que després a mi em va fer molta il·lusió poder haver estat allà i haver-ho pogut explicar, clar, tu la porta no veus com marxa del Camp Nou, poques vegades veus com marxa del Camp Nou. Vas sortir de l'estadi de Vallecas, que tu veus com entra l'autocar, i tu veus que està a Capcot, i tu veus que arriba l'autocar, es saluda amb la gent, seu, mira amunt i tanca els ulls, dius, això... Clar, això s'ha d'explicar, vull dir... Això no té cap mena de preu. Exacte, sí. I clar, són coses que al Camp Nou són molt difícils de veure, per no dir impossibles, i que el fet de seguir al Barça m'estan permetent poder fer una mica aquesta part de la feina que al Camp Nou m'és tan difícil. Que guai. Bueno, és això, o sigui, al final jo crec que tots hem anat veient, no?, que amb els anys el Barça com a club, a partir de Luis Enrique, jo crec que sobretot, no?, quan ell ja decideix que la premsa ja no viatjarà amb l'equip, doncs es comença aquest hermetisme i que... Sí, estic d'acord. I em pareix trist que aquestes coses que fan de futbol, és a dir, veure el president enfadat i aquestes coses, les estiguem perdent i que només les pugueu veure, doncs, away days, no? Sí, doncs bueno, estic d'acord. Però està guai, la veritat que t'envejo i crec que tots els oients t'envejaran en el sentit de el que ha de molar poder anar a un desplaçament i que et paguin. Aquí és el que... Arribar a un desplaçament i que et paguin. Però bueno, i ja entrant a un dels temes que jo volia tocar, que l'hem dit a l'entradeta, no?, que és Bojan Kerkic. Sí. A veure, jo crec que es pot dir. Tens un tatu del Bojan, vale? Tinc a Bojan tatuat al turmell esquerre. Què passa amb Bojan? O sigui... Què passa amb Bojan? I anem per parts. Sí, tant. Ara és tot teu. Crec que sóc una mica incapaç de recordar on comença tot, però el tatu de Bojan sí que ve detonat una mica perquè a mi em van haver d'operar del cor quan era més petita, i llavors el dia que és com que em van trobar una mica què tenia va ser el dia que Bojan va marxar del Barça, el primer dia que em van operar del cor va ser el dia que sortia el convidat de Bojan a la tele, el segon dia que em van operar del cor va ser el dia que Bojan publicava el seu llibre. Que bo! Bueno, que bo, ja m'entens. No, el tema de Bojan em venia una mica d'abans, però van ser com moltes casualitats juntes. A part, amb Bojan també ha estat una mica la meva connexió amb el futbol més enllà del Barça. Clar, quan era petita, sí, el Barça. Sí, clar. El Barça contra l'Espanyol i contra el Madrid. Sí. Saps? Vull dir, que l'Espanyol perdi, que el Madrid perdi, que el Barça guanyi. Però no sabia que hi havia més enllà del futbol. O sigui, del Barça, em refereixo. Sí, que tot el futbol és Barça. Clar. Sí, l'espectre no va més enllà del que passa al Camp Nou. O Lliga Espanyola i 4 coses més. Llavors, el 2011, amb 12 anys, em van detectar una mica això del cor, i Bojan va marxar a la Roma, llavors vaig dir, calla, que a Itàlia també juguen a futbol. Que hi ha més equips al món. Ojo, agafa-t'hi. I vaig estar seguint molt la Roma Luis Enrique. L'any següent el Milan, que just ens toca la Champions. El 2-0 San Siro va ser horrible. Amb un espectacular Kevin Prince Boateng. Sí. Això a la memòria. I Bojan no va jugar, que vaig pensar, és que encara em rebenta més. Clar. Sí que recordo que vaig anar al camp a la tornada
amb els 4 gols, Jordi Alba, bueno. Va, espectacular aquell partit. Bogeria. A l'any següent, Ajax, que vaig pensar, calla, que als Països Baixos també juguen a futbol, saps? però què passa arreu del món? De veritat, tots juguen a futbol? Clar, a mi em treies de la Champions i dels equips que jugaven contra el Barça. Clar, això era bastant més petit, No, clar, evidentment. I sí, em sonaven noms, però no sabia Clar. res d'aquelles lligues ni d'aquells equips. Ajax, altra vegada a Champions, amb Bojan tant allà com aquí, i després ja va marxar a l'Stoke. I per mi el fet que marxés a l'Stoke em va obrir una finestra al que era la Premier. Clar. Perquè sí, mires partits d'equips de la Premier quan juguen contra el Barça a la Champions, o quan juguen contra el Madrid a la Champions. Però per mi una mica, gràcies a això, tot el que m'ha passat a mèdic i seguint a Bojan a tots els llocs, probablement, si no m'hagués passat això del cor, probablement també hagués seguit a Bojan a l'estadi. Però va ser com, no, sí, sigui endavant, som-hi. I res, després també he estat jugant a Alemanya, a la Bundesliga, 6 mesos només, al Mainz. El millor va ser quan va tornar a la Lliga Espanyola, a l'Alavés, i, bueno, millor i alhora pitjor, perquè vaig anar a cobrir el Barça-Alavés i no va viatjar. Ai. Però és com que he après molt a entendre de futbol gràcies a Bojan, perquè jo el tema de les posicions, per exemple, i és una tonteria, però Bojan nou, sí. i d'allà no... I a mi em treies de l'esquema que fa el Barça i el 4-3-3 de Guardiola... Sí, què està passant fora del futbol? Però, clar... Què són, bàrbars? A què juguen? I Bojan va jugar molt... Després de marxar del Barça ha jugat molt de mitja punta i ha estat molt més assistent que golejador. I recordo a la Roma que jo al·lucinava, perquè pensava, Luis Enrique, què fas? Fent jugar Bojan aquí? Però si Bojan no, aquí... Estàs boig, però... I és... O sigui, sona una mica com a broma i a burla, perquè hi Bojan i... Bueno, no té per què. Però n'he pres tant Clar. que, mira tu, si algú se n'ha de fotre, se n'en foti, i jo contenta, perquè probablement no sabria moltes coses de futbol que sé ara, i no me n'hagués interessat. Bueno, o jo què sé, no ho sé. Per qui se'n vulguin fotre és el seu problema, vale? Comencem per aquí, és a dir, aquí es respecten les meves passions, però que alhora és molt guai, és a dir, que tu et puguis introduir, perquè això segur que ens ha passat a tots amb moltes coses, tipus, jo què sé, a mi recordo, és totalment diferent, però jo, tema el rap americà, més enllà d'Eminem, res, però un col·lega em va començar a dir, hòstia, escolta el Kanye. Soc un mega fan de Kanye West, però no t'ho pots ni imaginar, molt heavy. M'enganxes a contrapeu amb qui no, però on vull anar a parar és que aquesta vegades, petites tonteries que tu vas veient com petits inputs i que et fan conèixer tot un espectre molt més gran, i és brutal que a partir de seguir un futbolista que a més té, o sigui, bueno, parlem-ne també, un dels millors nous que ha passat pel Barça en els últims anys, sense bromes, és a dir, els registres golejadors de Bojan són una bajanada, a dia d'avui no els iguala massa gent, crec jo. Del planter segur que no. És el màxim golejador del planter del Barça. I em costa... Encara ara. Exacte, i em costa veure un futbolista, un nou, que hagi tingut el rendiment que va tenir Bojan, que després les coses van sortir com van sortir, i que tu coneixeràs millor que ningú com va ser la seva sortida al Barça i tot el que va passar. Però ostres, no sé, vull dir que és superguai que l'approach al final cap al futbol tots el tenim diferent, és a dir, jo sempre recordo, i sempre ho dic, o sigui, jo, si no hagués sigut segurament per la final de París i per l'explosió de Messi, potser no hagués sigut tan fan del futbol com ho soc ara, és a dir, per mi París hi ha algú dins meu que em diu, ostres, aquí està passant alguna molt èpic, i llavors apareix el fenomen Messi, que és com, emocionalment passen coses que és com, no sé per què, però és a dir, arribar a plorar per una final d'Argentina de la Copa Amèrica, és com, no m'interessa, o sigui, no la miraria, però és el Leo, saps? Tant, no, però plorar pel Barça... He provat més pel Barça que per moltes altres coses. Per això t'ho dic, no, clar, és que, mira, qui em conegui sap que al meu mòbil tinc, la meva foto de WhatsApp és, la foto de pantalla és quan l'atemptat de Barcelona, els jugadors van sortir tots amb la samarreta de Barcelona, i per mi la foto perfecta que ha definit el Barça aquests últims anys era el Messi amb aquesta samarreta de Barcelona, perquè era com la unió perfecta, i per això em parto de que era com... Aquest fenomen m'ha obert portes, m'ha fet conèixer noves coses només pel fet d'aquest jugador, saps? Que a mi emocionalment m'ha connectat a ell per coses tan personals com una operació de cor, que és una cosa superbèstia, però que alhora aquests petits
tocs de la vida, no?, que té, doncs, que ens han anat fent. I en relació a això, també et volia preguntar si has tingut cert idili amb els clubs que ha passat, perquè ho has dit tu, a veure si no ho dic malament. Roma, Ajax, hem dit Mainz, hem dit Stoke, Montreal Impact, va estar a l'Alavés, i ara està Kobe, i crec que no m'he El Milan. El Milan. Vull dir, hi ha algun d'aquests que tu hagis, jo què sé, per exemple, t'hagis comprat totes les samarretes del Bojan o alguna cosa així? Jo tinc la samarreta del Barça de Bojan, de la Roma, tinc la del Milan, tot i que no em Bojan a l'esquena, tinc la de l'Ajax, en tinc un parell de l'Stoke, tinc la de l'Alavés, ara fa uns mesos una mica em va regalar la del Mainz, tot i que no amb el nom de Bojan, i em falten Montreal i Kobe, que clar, està a l'altra punta del planeta. Sí, és complicat, sí, bastant complicat. Que de fet, jo amb Kobe aquí, això és un saludo pel Pol Martín, fa uns anys aquest amic meu va anar a Kobe, i jo li vaig dir, si pots comprar amb la samarreta de l'Iniesta. Vale. Em truca des de Japó, Edu, que la samarreta val 150 euros. I jo, mare. Però pensant, quan tornaré a anar jo a Kobe a la meva vida? I va ser com, bueno, doncs, som-hi. Vamos allà. I tinc la samarreta del Kobe, així que si mai conec algú que vagi al Japó ja et farem la llamadita. Però bueno, explicada ja doncs, la baixa passió de la Mireia, fem un viatge en el temps i obrim el baúl dels records. A veure, Mireia, ja anem acabant també, la gent que ja ens ha escoltat sabrà per on va això. Primer record futbolístic. Jo diria una mica borrós, però ho recordo molt, és l'arribada de Ronaldinho al Barça. I, òbviament, no hi vaig ser a la presentació, però sí que recordo molt el fet d'estar enganxada a la tele, dir, qui carai és aquest? Com està fent això? I el dia següent... el dia següent no, però sí que recordo, crec que eren vacances, a més. Sí, clar, el mercat de fitxatges a l'estiu. Arriba, ho he buscat, 19 de juliol de 2003. Doncs recordo estar amb els meus amics i dir, veu veure les imatges? Sou conscients del que va passar ahir? I a més recordo començar a l'escola, que Ronaldinho fes de tot, i el dia següent de partit, o el dilluns, o quan fos, ho veu veure allò? I recordo molt el fitxatge de Ronaldinho. I jo crec que la primera temporada molt de Ronaldinho, que va ser hauria ser la... Jo tenia 4 anys quan va arribar Ronaldinho, vull dir. Sí. Recordo el fet de parlar el dia següent que arriba Ronaldinho amb amics meus, per sempre amb pilota als peus, estàvem ho veu veure? Ho veu veure? Sí. Això es pot fer i de provar-ho. I recordo això. Després crec que segur que tinc algun buit per allà. Però ostres, sí. És que jo crec que al final l'arribada de Ronaldinho, sobretot per nosaltres, que potser és el gran heroi, el primer gran heroi que veiem, a més després de que el Barça al principis del 2000, tot els canvis d'entrenador... I això no ho recordo, gràcies a Déu. No, clar, exacte, o sigui, jo sóc més gran, però tampoc, o sigui, el meu gran primer record del Barça és 2006, és a dir, tot el que hi ha abans... Clar, el grandíssim per mi és París, però primer... No, clar, però és el que et deia, que fins i tot per mi, en aquest sentit, jo, abans de 2006, no era un gran aficionat del futbol. És que per això t'ho dic, però que el fenomen Ronaldinho jo crec que va traspassar qualsevol cosa, que era com que ens va obrir aquest nou espectre, no?, segurament futbolístic de... I aquestes filigranes? Això es pot fer? No s'ha fet mai. Vull dir... I la segona, això, que jo crec que ens va com il·luminar en una altra època que ens ha portat fins ara, i que jo crec que tinc la sensació, i tu que això ho parles cada 3 dies, que el Barça a dia d'avui buscar alguna cosa així, no? Trobar-se amb aquest nou personatge... Jo, mira, l'altre dia ho parlàvem amb el meu pare, que necessitem algú que retorni aquesta confiança, i mon pare deia, és que ha de venir Haaland. Per què? I mon pare justificava el Bayern no hi pot anar perquè Lewandowski ja li fa ombra. Al PSG ja tot Cristo i li faran ombra. Al Madrid Benzema, ombra. Vine al Barça, que seràs la gran estrella. I parlàvem d'això i mon pare ho deia. I clar, és que Ronaldinho va arribar per ser l'estrella de l'equip, per ser el gran heroi, el salvador, i va ser-ho. Sí, tant. Sí, va ser-ho. Sí. Allà hi és. Així que, clar, sí, és que també em sap greu haver de buscar aquests herois fora de casa. És complicat. No, és tot un tema, o sigui, sí, estic d'acord, és com que potser el més fàcil que tots podem fer és pensar que vingui aquest gran fitxatge, deixar-nos-hi tots els diners que tinguem, però alhora també pel relat del Barça és com, seria molt més romàntic que l'Ansu no es tornés a lesionar mai més,
I que... Això seria utòpic i perfecte. Sí, però sent el Barça, vull dir, Messi també a les primeres temporades el van cosir a patades i després s'ha tornat una llegenda. Però això no, la sensació aquesta que tots estem una mica a l'espera, tant amb Xavi, jo crec que ens ha passat també aquestes expectatives altes, tipus, mentre juguin bé ja és alguna cosa, bueno, has de tenir un equip per poder jugar bé, has de... Per mi la feina de Xavi no ha pogut començar ja. Exacte, vull dir, no tens marge de maniobra, d'aquí el Johnny entendràs una mica, però... Exacte, vull dir que potser quan arribi al Nàpols, doncs potser ja... potser tenim alguna esperança, però sí, no, aquesta sensació que a dia d'avui tots pensem, i jo crec que encara li donem més valor a l'arribada de Ronaldinho per la situació actual de, necessitem aquell contrapunt, aquest canvi d'inflexió que ens doni una revifada. No sé, però bueno, ja anant al pitjor record, que aquest, ostres, com el vas dir, no m'esperava que em diguessis això, perquè crec que és un partit que tots hem anat deixant passar una mica en els anys, és a dir, ens han vingut tantes desgràcies, evidentment, els meus amics pericos, quan dic desgràcies del Barça, se'n riuen, perquè ells han baixat a segona, tal, és com, no et queixis, saps? Però el que vull dir és que el Barça ha fet el ridícul bastantes vegades. Molt. És que m'és igual el ridícul de l'Espanyol i amb el seu... Clar, és com, exacte, és com... Evidentment hem guanyat títols, sí, però hem fet molt el ridícul. I el pitjor record em deies que és... Jo repeteixo molt cada vegada que ens piquen un córner des de l'esquerra del porter, perquè em ve el gol de Manola. Sí. Recordo... Clar, casa meva sempre ha estat Puyal. I recordo el Puyal que no deia el nom. No deia el nom. Jo pensava, qui carai ens ha marcat? Qui és aquesta persona? I recordo que... No sé en quin moment el deuria dir, o no sé si deuria ser el final. No ho he repassat i per tant tiro de memòria. Però recordo el Puyal dient Manolàs, l'accent a l'A així com marcat, i pensava, hosti, tio, bueno, ens el tornem a trobar contra el Nàpoli. Sí, tot torna, sí, el bo de la història és això, que és un pèndol. No, la veritat que quan m'ho has explicat és això, és com, va ser el primer dels grans desastres del principi del fi, podríem dir, d'aquesta generació daurada, i és que, clar, més va ser una eliminatòria, o sigui, que va ser molt rara, el Barça guanya 4-1 al Camp Nou, un partit que... I és que no... El Barça guanya de molt al Camp Nou, a més recordo que va ser un partit que el Barça no es mereixia guanyar de tant, i que a més hagués pogut guanyar de més. Sí, però és que després a l'Olímpic de Roma penses, tu mereixes. Sí, per burro. Tu mereixes. Per burro, sí. O sigui, em sap greu perquè soc culer, però és que tu mereixes. No pot ser. No pot ser. A més, era una d'aquelles coses que jo crec que amb els anys era com... que a Roma l'hem suavitzat molt, era com, a Roma et pot passar per burro, de dir, he guanyat 4-1... A part, a pilota aturada, que és una de les coses, és una de les grans assignatures pendents del Barça sempre, que dius, és que és pilota aturada, sigui és el córner, sigui qualsevol cosa que s'hagi de rematar a l'àrea del Barça, penses, ja estem venuts. Tenim l'exemple aquest últim cap de setmana a Osasuna. Home, és que l'altre, és que... Sí, per això t'ho dic, però aquest trauma que tens amb els córners és horrorós i la veritat que... Quin inici, espero que Manolas no ens torni a fer una d'aquestes perquè seria bastant traumàtic. Jo no l'aguantaria. Hem de posar-hi fi en algun moment. O sigui, més a baix crec que ja no podem anar. Sí, evidentment podem anar més a baix, però espero que no sigui... No temptes a la sort. Exacte, així que anem a canviar una mica i anem al millor record, i el millor record em vas dir, tens 0 dubtes amb aquest. 0 dubtes. O sigui, és molt típic, però és Stamford Bridge. Bueno. És Stamford Bridge. Ja t'he explicat al principi que el futbol, sobretot quan era més petit, el veiem... Recordo estar a casa meva amb uns amics, clar, un amic meu i els seus pares, amics dels meus pares. I de petits vivíem molt el tema del Barça. O sigui, jo plorava molt pel Barça. Sempre, tant per bo com per dolent. I recordo el gol d'Iniesta, que ens vam fotre amb el Roger, el meu amic, a fotre la croqueta pel menjador, ens vam fotre a plorar, ens vam fotre fora, era el mes de maig, ens vam fotre fora al balcó i ens van dir, fins que no calleu i pareu de plorar, no torneu a entrar. Però recordo el Puyal també dient Don Andrés. Va ser històric. I no, és que ho recordo com un moment de felicitat tan genuïna i tan profunda. I ostres, ho recordo molt i de fet alguna vegada seguim fent broma amb el meu amic de... Hòstia, te'n recordes? La que vam liar. Te'n recordes? Exacte, la que vam liar. I ho tornaria a fer, Vull dir, tant de bo poder assolir un nivell de felicitat tan gros com el que vaig agafar aquell dia i tan innocent també, perquè clar, era més petita. No, exacte, jo crec que això també és molt important, aquest punt de que amb els anys ho recuperes i és com, ara difícilment potser podria ser tan feliç perquè estic d'acord. Desconeixies una mica també tot el que hi ha... A part, sí que et diré una cosa, m'encantaria viure la temporada del 2008-2009 amb 20 anys. Totalment. M'encantaria. Totalment. Perquè era
tan petit, o sigui, no tan petita, tenia 10 anys, 9-10 anys. La vaig viure tan intensament, però alhora d'una manera tan innocent, com ho viu un nen. Sí. Penso, m'encantaria viure això amb 20 anys, però és que potser no seria tan feliç com ho vaig ser llavors. Ja, és complicada, és que, mira, això sempre ho parlen a la Sotana, també, bueno, si ens estan escoltant, pues, shout out, que ells van tenir la sort de pillar aquest moment dels millors anys del Barça en un moment que ells feien el símil del pal, que te'n pots anar a birres, com en el sentit que tu estàs ja en un punt de la teva vida que ets jove, però alhora ja ets prou madur o prou gran com per fer totes les coses legals o il·legals, no m'entens? Ara el Barça fot un gol com el d'Iniesta a Stamford Bridge i som els primers en fotre el cap. Home, ho cremem tot. I arrasar amb tota la cervesa del país. Totalment. I sí, jo la veritat que també és com, jo recordo, clar, jo era una mica més gran, jo estava fent segon d'ESO, que vulguis o no, doncs ja ets una mica més conscient, però igualment, o sigui, no. Queda tot lluny. I d'això, ja per anar acabant, em va fer molta gràcia, perquè em vas dir, bueno, a més d'Stanford Bridge hi ha una historieta, i a més em vas citar la història en... Espera, el llegiré. És que vas tardar molt poc en passar-me el fragment, em va flipar. Sabia molt bé on era. O sigui, evidentment estem parlant de Bojan. Evidentment estem parlant dels dos protagonistes, Iniesta i Bojan Krkić, ¿vale? I la Mireia doncs, em va dir que això, que hi havia una historieta entre ells dos que bueno, que va ser molt especial. A veure, explica'm. Ho explica Iniesta en el pròleg del llibre de Bojan i crec que alguna vegada també ho han explicat. De fet, quan t'ho vaig dir, vaig estar buscant i hi ha un parell d'articles al Marca que ho expliquen a la inversa. Jo, em sap greu, però faré cas la font principal a Iniesta escrivint el pròleg del llibre. Van fer una aposta. Es van apostar... Iniesta anava curt d'entrades per la final de Roma. Va dir, hòstia, necessito més perquè tinc compromisos. I ja li va demanar Bojan contra el Bayern, que era l'eliminatòria anterior. I juré que era de camí a Stamford Bridge o alguna cosa així. Bojan li va dir, si fots un gol, tu les entrades que vulguis. I el tros que et vaig passar, aquí el tinc, és el pròleg del llibre de Bojan, que el va escriure Iniesta. Iniesta deia, tengo que ser justo y recordar que aún te debo una por las 2 entradas que me diste para la final de la Champions de Roma. Te las pedí contra el Bayern y tú me las condicionaste a que marcara en Stamford Bridge contra el Chelsea. Y marqué. ¿Cómo olvidar aquel gol, verdad? Igual que tú no te olvidas que en la celebración del gol te recordé que me debías 2 entradas. Menuda cara pusiste. De hecho, tal como dije entonces, metí el gol por esas 2 entradas. També t'haig de dir, Andrés psicòpata. Que haguessis marcat aquest golaç. El primer que se't tingui el cap és amb 10 entrades, Vale. Bojan era al camp. Exacte, estava jugant aquells minuts finals. Sí, exacte. I va ser... Ves dels primers que arriba a la pinya, no? Sí, perquè és a passe de Messi i Bojan estava per allà darrere i Iniesta surt corrent des de la samarreta i, de fet, la primera persona que es veu amb Iniesta, corrent darrere Iniesta a les imatges és Bojan. I a mi em fa gràcia tio, em deus 2 entrades, has vist? L'he marcat, És de loco absolut. És de loco absolut. Però bueno, dit això, Mireia, moltes gràcies pel teu temps. Espero que posant la teva passió pel futbol t'ho hagis passat bé. Super, moltíssimes gràcies per convidar-me. No, la veritat que m'ha fet molta il·lusió que passis per aquí, que ha estat un autèntic plaer. Així que ja és hora, evidentment, sentiu la cançó, de posar punt i final a aquest 4 episodi de Per què Futbol. Ara és el vostre moment de respondre aquestes 4 preguntes principals que li hem fet a la Mireia i ens ho podeu comentar @perquefutbol a Twitter, @perquefutbol a Instagram, a YouTube, a Spotify, a iVoox, Apple Podcast, bueno, a les xarxes de diari, a tots llocs. És que, de veritat, o sigui, no hi ha més xarxes al món, estem a totes, ¿vale? Així que gràcies a Mireia per venir, gràcies al Juli, el nostre tècnic d'avui, i sobretot a vosaltres per escoltar-nos. I, de veritat, estimeu les vostres baixes passions. Ens veiem aviat. Ciao!